Les preguntes que hauran de contestar són les següents. La primera és: com creu que des de l'Ajuntament de Barcelona es poden fer passos concrets per contribuir a la Constitució de la República Catalana? I la segona és: quins són, al seu parer, els problemes més urgents i prioritaris que ha de resoldre l'Ajuntament de Barcelona per fer més habitable la ciutat? És a dir, allò que, traduït en paraules senzilles, és quan vostè acabi el seu mandat, si no ho ha fet, què li sabrà greu no haver fet? Bé, el nostre primer candidat, seguirem ordre alfabètic, el primer de tots, que és Adrià Alsina, ens ha avisat que arribaria amb uns minuts de retard. Per tant, el primer candidat és en David Voltà. David Voltà és enginyer tècnic informàtic per la Universitat Politècnica de Catalunya. Sempre ha treballat a l'empresa privada. El seu interès per la política neix el 10 de juliol del 2010, quan fem la manifestació Som una nació, nosaltres decidim. És un expert informàtic de cap a peus. Ha treballat tota la seva vida professional dins de camps informàtics. Presenta en el web de primariescatalunya.cat un programa extens considerant molts dels problemes que té Barcelona avui i també fa una proposta de solucions. Parla de turisme, d'habitatge, seguretat i civisme, mobilitat, ús de noves tecnologies. A més, és un amant dels esports. En David Voltà té la paraula. Té 3 minuts, cadascun de vosaltres. Sí. Ara. Bé, moltes gràcies per ser aquí avui. Ja li estic agafant el gustet, això de parlar amb un micro. L'altre dia... Que li estic agafant el gustet de parlar amb el micro, l'altre dia a la presentació també. Bé, com ha dit ella, el meu nom és David Voltà. Si ens centrem ràpidament, perquè tenim un temps limitat, amb les dues preguntes. La primera és què faria Barcelona en quant a la República Catalana i en quant al procés d'independència. Hi ha una cosa que està clara, molt clara. El que no pot fer és fer el que s'està fent ara. Això per començar. No pot ser que la ciutat estigui silenciada, callada, fins i tot en contra moltes vegades del que està succeint per implementar la república o per la independència. L'espectacle del referèndum de l'1 d'octubre sense cedir locals va ser tremendament lamentable. Llavors, per capgirar tot això, Barcelona ha de ser una de les principals peces del motor cap a la república. Barcelona ha de ser una ciutat internacional, ha de ser la capital del nostre país, té molt de potencial, té turisme, té congressos, té moltes oportunitats de fer propaganda i de fer créixer. Fora d'aquí la imatge que es té de Catalunya i de Barcelona i d'espitxar cap a la república. Un altre tema pendent que crec que s'hauria de solucionar és que Barcelona hauria de formar part de l'AMI, de l'Associació de Municipis per la Independència, i d'aquesta manera posar-se al costat de la Generalitat, les institucions socials, l'ANC, Òmnium, qualsevol que estigués disposat a avançar cap a la república. En quant als problemes per la ciutat, o problemes que veig que té la ciutat i que hauríem de millorar, com s'ha comentat, hi ha moltes coses. Jo un dels temes més importants que veig és que la ciutat de Barcelona, amb lo gran que és, l'administració queda molt lluny del ciutadà. Llavors el que hauria de fer Barcelona és canviar el seu sistema d'administració i fer-lo més distribuït, poc centralitzat, i que cada barri, cada districte tingués potestat de fer coses que necessita per aquest propi barri.
Per fer això, clar, òbviament, com que jo sóc informàtic, veig que les noves tecnologies poden jugar un paper molt important per fomentar tot això, per apropar l'administració al ciutadà, ja sigui per fer gestions, per denunciar coses, per votar en processos participatius de barri o de ciutat en general. Hi ha problemes a la ciutat molt greus en quant a seguretat. Hi ha barris i llocs on les màfies i els narcos i les drogues s'han instaurat i no veig que s'estigui fent gaire cosa per fer res. Ara últimament s'han fet alguns passos allà al Raval, ara que s'acosten les eleccions, però crec que s'hauria de millorar molt més aquests temes. La meva proposta aposta molt per la mobilitat. Crec que hi ha molts problemes de mobilitat i transport públic a la ciutat. Hi ha un problema que està sorgint cada vegada més, que és els patinets elèctrics, les bicicletes, tota aquesta mobilitat, tots aquests estris que fa servir la gent per moure's per la ciutat i no hi ha una regulació idònia. S'estan creant carrils bici indiscriminadament per tota la ciutat sense cap mena de control. S'estan traient places d'aparcament per aquests carrils bici i no s'està oferint als ciutadans la possibilitat d'aparcar en altres llocs, per exemple. Un tema clau seria el transport públic. Com he dit, jo he estat informant-me molt sobre què fan altres ciutats europees i va haver una proposta i un desenvolupament que s'ha fet a Estònia, a Tallinn, com a capital d'Estònia, que és proveir d'un transport públic de qualitat i públic. I crec que aquest seria un element molt important cap al qual tindríem que anar. S'ha demostrat que s'ha reduït el trànsit intern a la ciutat moltíssim i ha incrementat moltíssim l'ús del transport públic. Si reduïm el tràfic intern a la ciutat, podrem abordar coses que ara mateix les veig molt impossibles, com per exemple canvis urbanístics importants, començar a fer peatonals molts més carrers i avingudes. Ara mateix amb el tràfic intern que hi ha a la ciutat no seria possible. I per últim, no vull extendre'm més, si no m'apagaran el micro, el turisme. No crec que el turisme sigui un problema, el problema és que no tenim possiblement prou turisme de qualitat. S'hauria de potenciar el turisme de qualitat potenciant els allotjaments i hotels de bona qualitat, els congressos, activitats socials de qualitat i sobretot el que no tindríem que permetre i intentar desincentivar seria el turisme de borratxera, diguem-ho així entre cometes. Tot aquest turisme és el que genera molt incivisme, molta inseguretat i fa que la ciutat en determinats barris per la nit sigui totalment inevitable. Moltes gràcies. Passem la paraula, doncs, a Joan Baptista Fonollosa, que ja és un vell amic de la nostra territorial. Ha estat un parell de vegades amb nosaltres, per exemple, el mes d'octubre del 2016, amb un acte que va tenir lloc sobre el procés constituent. Ell és enginyer industrial, especialitzat en organització d'empreses. Professionalment és consultor empresarial, ha estat professor de la UAB i de la UPC, ha col·laborat en nombrosos cursos i seminaris sobre organització, logística i sistemes d'informació. Ha estat sempre lligat a l'activitat política tota la seva vida. Ha estat militant de Convergència i Unió i també d'Esquerra. En ambdós casos ha estat conseller nacional i membre del comitè executiu, per tant ha ocupat càrrecs de responsabilitat. És també autor d'un projecte de Constitució de 247 articles. I bé, li demanem que ens respongui a les dues preguntes. Com creu que des de l'Ajuntament de Barcelona es poden fer passos concrets per contribuir a la Constitució de la República Catalana i quins són, al seu parer, els problemes més urgents i prioritaris que ha de resoldre l'Ajuntament de Barcelona? Molt bé. 3 minuts, oi? 3 minuts. Quan en porti 2 em fas un senyal, sisplau. Perdoni? Quan en porti 2 em fas un senyal. Només un petit detall en el currículum, he estat militant de Convergència, no d'Unió. Però bueno, és igual. A veure, jo ara tinc un problema, perquè el David ha fet una explicació molt completa i molt ben feta, en la que jo estic pràcticament d'acord. Llavors, què dic que no sigui el mateix que ha dit ell? Doncs diré el mateix, però amb altres paraules. Què es pot fer des de Barcelona per la independència? Doncs molt poc i molt. És a dir, teòricament molt poc, perquè un ajuntament és un ajuntament, no és un govern, ni un Parlament.
Ara, es pot fer molt, perquè Barcelona és una gran metròpoli, és la capital de Catalunya, i vist des de l'estranger, sona una mica raro que un país que aspira a la independència, la capital estigui en mans d'un alcalde que no sigui independentista. El pes de Barcelona com a ciutat arreu del món és molt important, per descomptat s'ha d'apuntar a l'AMI l'endemà mateix, i per tant el pes polític de la ciutat, polític i fins i tot econòmic de la ciutat, s'han de posar en aquest plat de la balança. Sobre els problemes més urgents i més prioritaris, jo vull ser molt modest i, a diferència dels polítics a l'ús, no sé de tot, i com que no sé de tot, no sé quins són els problemes més urgents i prioritaris. Jo et puc dir quins són els que a mi em sembla que són, o que m'agradaria més que això. El primer de tots és el problema d'acostar l'Ajuntament al ciutadà. L'Ajuntament és la institució política més propera al ciutadà, per definició, però en el cas de Barcelona no sé si n'és gaire de propera. Un ajuntament d'1,5 milió d'habitants és un monstre que no hi ha manera. Aleshores, la meva proposta, però això sí que serà impossible mentre no tinguem la república, perquè implica canvis legislatius, però la meva proposta és que els ajuntaments de veritat, que els propers al ciutadà siguin l'Ajuntament de barri. I sobre aquest principi de l'Ajuntament de barri, sobre el principi confederal, que és la nostra tradició política anterior a 1714, constituir els districtes i constituir també l'àrea metropolitana, que és una cosa que és necessària perquè és una entitat que té sentit per si mateixa. L'Ajuntament actual, per certes coses, és massa gran i per certes coses és massa petit. Per tant, en aquesta línia de pensament, i ara ni tinc temps ni vull entrar en detalls, però aquesta seria la manera de pensar-ho. És a dir, que l'Ajuntament sigui realment proper, i això és a través de l'Ajuntament de barri. Una segona cosa que a mi m'agradaria, i això sí que em penso que s'hi pot actuar més, és justament el tema de mobilitat, que tu també n'has parlat. Tema de mobilitat que té moltes variables. Té el tema del transport públic, té el tema de les bicicletes, patinets, etc. Penseu una cosa, els venedors de patinets elèctrics i bicicletes elèctriques, l'estoc que han fet per les vendes de la campanya Nadal, segons tinc entès, és de 15.000 unitats. Per tant, vosaltres mateixos. Per tant, patinets, bicicletes, etc., transport públic, el problema del taxi, el famós problema del tramvia, etc. Tots els problemes de la mobilitat que han de fer que Barcelona sigui una ciutat on sigui realment fàcil de moure's, on ens puguem moure fàcilment, amb menys contaminació, perquè aconseguim que hi hagi menys cotxes circulant-hi per la ciutat, perquè el transport públic és millor. Bé? Gràcies. Moltes gràcies. Bé, el nostre proper candidat és en Jordi Graupera, que si llegiu el seu currículum, que el trobareu a la web, us adonareu que és una persona inquieta, intuïtiva, observadora, bon analista i excel·lent comunicador. És llicenciat en filosofia, on després es va doctorar. Actualment està treballant als Estats Units en una institució que està ubicada a la Universitat de Princeton i, d'altra banda, viu a Barcelona. Ha estat un dels impulsors més destacats precisament de primàries a Catalunya i, per tant, serà molt interessant el que ens vulgui explicar. Moltes gràcies. Primer de tot, estic una mica constipat, perdoneu-me, tinc constipat d'escola bressol, per tant, sigueu compassius i benignes, lents en el càstig i rics en l'amor. Dit això, gràcies per convidar-me. Això és molt més important que no sembla. L'escenari en el que estem iniciant aquesta proposta és un escenari que només funcionarà a base de mobilització. És prendre la cosa més bona que va passar l'octubre passat, que és l'autoorganització que va defensar uns drets sense preguntar-li a ningú si podia o no podia, i agafar aquesta mobilització i posar-li Barcelona com a tema de conversa. Si sabem fer això, si en els vostres grups de WhatsApp, en els vostres grups familiars, en tot arreu, expliqueu què ens hi estem jugant, això funcionarà. Si hem de confiar en els mitjans de comunicació habituals, si hem de confiar en les estructures de poder habituals, només trobarem silenci. Per tant, gràcies per venir, sou agents d'un canvi que ha de sortir d'aquesta sala i fer-se molt més gran. Dit això, responem molt ràpidament a les dues preguntes. Pel que fa a què pot fer Barcelona per la independència, Barcelona és qui més partit en pot treure de la independència. Els barcelonins són qui més partit en poden treure i també són els catalans més perillosos, perquè si als barcelonins se'ls fica al cap que Catalunya ha de ser independent, hi ha molt poques forces a la península Ibèrica o al continent europeu que puguin frenar a una ciutat com Barcelona que pren aquesta decisió. Hem de ser conscients que la de la independència és una batalla que estem lliurant i que estem lliurant contra, evidentment, el poder de l'Estat, contra els poders internacionals i també contra la nostra pròpia classe dirigent.
La classe dirigent econòmica, social i que controla políticament aquesta ciutat no té un interès en que hi hagi la independència. Però la independència arribarà en la mesura en la que Barcelona sigui capaç de trencar les costures. Justament per això, tots els que no són independentistes i es presenten a les eleccions es presenten sabent que no poden posar la ciutat amb gas a fons. Perquè si posen la ciutat amb gas a fons, aquesta ciutat és un coet que no es pot aturar. I un cop veus els beneficis que té de tenir poder i desenvolupar-lo, això no es pot frenar. Ara, no vull enganyar ningú, l'Ajuntament de Barcelona no ha de fer la independència. No és que no la pugui fer, és que no la ha de fer. La independència de Catalunya l'ha de declarar el Parlament de Catalunya, la Generalitat de Catalunya i l'ha d'aguantar el poble. El que sí que pot fer l'alcalde de Barcelona és protegir els drets dels barcelonins, el dret a l'autodeterminació, el dret a la llibertat d'expressió, el dret a tenir un projecte polític i dur-lo fins a les últimes conseqüències. I pot connectar Barcelona amb la seva realitat històrica, la seva realitat cultural, la seva realitat lingüística i la seva realitat geopolítica. Això sí que ho pot fer l'Ajuntament de Barcelona. És una peça clau per la independència, però no perquè l'alcalde surti a dir res. Pel que fa a l'altra pregunta és molt complicada. Els grans problemes que té aquesta ciutat, tots tenen dues característiques. Un, són urgents i dos, s'arreglen a llarg termini. Tenim un problema. La deixadesa dels governs municipals de les darreres legislatures en els temes claus que avui estarem discutint és una deixadesa que ha portat a que els problemes s'han tornat urgents i alhora no tenen solucions immediates. L'habitatge, per descomptat, us han arribat els narcopisos a l'Eixample, tenim un problema de seguretat amb edificis anteriors a 1920, que és part de l'esquerra de l'Eixample, i ens falta un parc de bombers a l'Eixample, tenim carències derivades de la contaminació, la mobilitat, tenim problemes amb les escoles bressol, les llars d'avis, se'ns està reduint la densitat en els pisos de l'Eixample, els eixos comercials estan patint, tenim un munt de problemes que cada cop són més urgents i demanen solucions a llarg termini i algunes actuacions immediates. Si tenim temps després, us les expliquem amb calma. Gràcies. Moltes gràcies. Bé, el nostre proper candidat és en Robert Madrid, veí del barri del Carmel, que ha viscut tota la seva vida a Barcelona i que ha estat molt escuet en el seu currículum, en el sentit que no hi ha dades, perquè ell mateix diu, volgudament, i en la meva presentació, el meu currículum consta d'un únic punt. Jo vaig participar de l'1 d'octubre amb cos i ànima com molts dels ciutadans de Barcelona. I aquest és el relat que em porta aquí. Després hi ha 12 pàgines que parla sobre la seva experiència amb molts detalls colpidors sobre aquest 1 d'octubre. Ara en Robert ens contestarà a les preguntes. Moltes gràcies. Hola, molt bona tarda a tots. Gràcies per venir. A veure, primer de tot, el tema de què ha de fer Barcelona per avançar cap a la República. Doncs és molt clar. Jo a la meva presentació ja ho vaig dir. La meva base de tot és l'empoderament ciutadà total. Afegeixo el total perquè l'empoderament ciutadà s'ha parlat molt i pràcticament és un concepte que ha quedat difuminat. Per això afegeixo el total. No hauria de caldre, però com s'ha difuminat, l'actual alcaldessa parlava molt d'empoderament ciutadà i tampoc ha preguntat gaire res de res a la ciutadania. Crec que això, primer, soc dels que pensa, pel que veig, soc l'únic de tots, o sigui, aquí podem començar el debat perquè tinc una visió diferent. El problema que tenim és l'entesa d'altres partits independentistes no es solucionarà proposant un programa a l'ús. Hem d'obligar-los, no a empènyer-los, sinó obligar-los a anar junts. I això no s'aconseguirà, per mi, és la meva opinió, presentar un programa a l'ús. Jo vull presentar un programa buit amb un únic punt, l'empoderament ciutadà total. Si presentes un programa a l'ús, el problema que tenim, que és que els partits polítics que tenen legítimament les seves ideologies, d'esquerra, de molt d'esquerra i de dreta, no es posen d'acord
per la seva ideologia. Si tu presentes un altre programa amb les teves idees, el problema continua igual, no s'arregla, és la meva opinió. Per tant, jo, com que no els vull empènyer, sinó que els vull obligar que no tinguin més remei que acceptar aquesta proposta de nova política, per cert, soc apolític, també ho podeu entendre per tot això, soc apolític, jo no he vingut aquí a fer política, he vingut a posar una solució. Crec que la solució passa per obligar-los. Aleshores, si poses un programa buit amb l'únic punt de l'empoderament ciutadà, només tenen dues opcions. Una, ho accepten i venen amb nosaltres i aconseguim la unitat, amb la qual aconseguim l'objectiu que hem vingut a fer, unitat de l'independentisme, o dos, no s'hi venen, amb la qual provoques que quedin en ridícul i en evidència. Perquè l'únic punt que tu tens és l'empoderament ciutadà. Qui pot estar en contra d'això? Qui pot estar en contra de preguntar a la ciutadania, que la ciutadania voteu el que vulgueu i nosaltres complir, acatar i fer el que vosaltres maneu? Qui pot estar en contra d'això? Si diuen que estan en contra, queden en ridícul i en evidència. Només tenen dues opcions. O venen o queden en evidència. Si tu portes un programa a l'ús, et poden dir que els altres punts del teu programa no els agraden i legítimament, per la seva ideologia, no l'accepten. Què és el que està passant ara amb els tres partits que n'hi ha? Jo sé que sóc l'únic, perquè he parlat amb els companys que tothom volen portar un programa, diuen que s'ha de votar, jo ho respecto, però sóc radicant en aquest sentit. Per les propostes que s'ha de fer, doncs el mateix. Si entenem que la meva proposta és en qualitat de societat total, jo no vull donar propostes. Vull que sigueu vosaltres que ens digueu què és el que més preocupa, com per exemple aquests dies he estat aquí a l'Esquerra de l'Eixample, per exemple, tema d'inseguretat, tema del turisme massiu, tema de publicista, incivisme, transport, les freqüències de transport, tot el que m'heu anat dient a les parades, no sé si aquí hi ha algú que hem parlat a les parades, tot això vull que m'ho digueu vosaltres i nosaltres farem propostes, vosaltres també podreu fer propostes, tot això s'ha d'implementar en les tecnologies, amb això sí que n'hi ha un acord amb molts de nosaltres, s'ha d'implementar les tecnologies, votar i nosaltres obeir el que vosaltres maneu. Per això estem, per això som servidors públics, hauríem de ser servidors públics. Bé, el nostre darrer candidat és en Josep Puig, enginyer industrial, especialitat en tècniques energètiques, que ha dedicat absolutament tota la seva vida professional a les energies netes, energies renovables, en contra de les energies nuclears. Ha tingut una activitat intensa i extensa en el camp energètic. Podríem assenyalar que ha estat treballant a l'empresa privada i també a diverses universitats, com per exemple a l'Autònoma, on ha treballat força anys, ha sigut professor força anys, ha sigut portaveu del grup de científics i tècnics en diferents entorns i va ser regidor de l'Ajuntament de Barcelona pel grup municipal d'iniciativa Els Verds des de l'any 95 fins l'any 99. Té una sèrie de relacions internacionals, autor i coautor de diverses publicacions, realment un expert de cap a peus en el camp de tècniques netes i d'energies renovables. Té la paraula. Moltes gràcies i estic content de poder compartir una estona aquesta vesprada amb tots vosaltres. Què pot fer Barcelona per afavorir la independència? Doncs a banda de moltes iniciatives que han sortit aquí, n'hi ha una d'important. És que en aquestes eleccions tinguem un ajuntament independentista i que es faci un acord en el Consell Plenari que afavoreixi aquesta via. D'acord que Barcelona no pot declarar la independència, però Barcelona pot ajudar a que el país avanci cap a la independència. Per tant, és important guanyar la majoria. Quin és el problema, heu dit, més important que considero? Jo us ho diré des de la meva vessant professional i experiencial. I és un que no se'n parla mai, en els debats polítics, ni en els debats tertulians, ni en coses d'aquestes. Una ciutat, una societat,
sense energia no funciona. Feu vosaltres l'experiència. Des que us lleveu fins que us aneu a dormir, quantes coses feu durant el dia que no requereixin energia. I el problema que tenim Catalunya i Barcelona és que depenem d'energies importades per poder disposar d'energia. Això representa un empobriment de 8.000 milions d'euros a l'any. 8.000 milions d'euros que surten de Catalunya i se'n van en aquests països sàtrapes des d'on importem productes petroliers, que a més ens creen un problema. Tots sabeu que estem sotmesos a una crisi climàtica brutal, encara que molts hi amaguen la vista. Aquesta crisi climàtica vol dir radicalment deixar de cremar combustibles fòssils. Per la qual cosa tenim un enorme problema davant. Barcelona i Catalunya som absolutament dependents d'aquests combustibles i en poc temps hem de deixar de fer-los servir. Per tant, hem de desenvolupar tecnologies, sistemes, maneres per poder captar l'energia que ens envolta, que n'hi ha molta en aquest planeta, el sol, el vent, l'aigua, la geotèrmia, 50.000, per poder viure dignament. I això es pot fer, avui hi ha coneixements per fer-ho. I a més, el govern de Catalunya, presidit per l'honorable president Puigdemont, va aprovar el Pacte Nacional de la Transició Energètica. Aquest Pacte Nacional de la Transició Energètica compromet el país a canviar el sistema energètic per basar-lo al 100% en renovables, el més aviat millor. I a més, el Parlament... L'anterior va aprovar la llei de canvi climàtic per fer honor als compromisos internacionals de reduir les emissions. Per tant, tenim el marc jurídic ben plantejat. El que requereix és que tots nosaltres prenguem la decisió d'empènyer aquesta revolució energètica a la ciutat de Barcelona i a tot el país. Gràcies. Molt bé. Doncs ara ja hem tingut una primera impressió de què volen, per què treballaran. Aquests nostres candidats a la llista de primàries. Ara us repartiran unes targes perquè vosaltres ompliu les vostres preguntes, que recordeu siguin clares i concises. Mentre això s'està produint, potser podríem fer un petit inici de debat entre els mateixos candidats. Hi ha algú de vosaltres que vulgui plantejar alguna pregunta a la resta de candidats o un tema, o voleu iniciar algun aspecte? Et veig esgotat. En Jordi Graupera està esgotat. Afegir una cosa que han parlat companys, que Barcelona s'hauria d'afegir a l'AMI. Jo, òbviament, tinc la meva opinió personal d'això, però seguint fil per randa la meva idea d'empoderament ciutadà, jo això no ho vull fer per mi, ni vull dir la meva opinió públicament d'això. La tinc, òbviament, ja podeu imaginar quina és. Però jo no apuntaria l'Ajuntament directament a l'AMI, sinó que ho preguntaria a la ciutadania i aplicaria el resultat que fos. Aquí discrepem. És que ja ho tinc clar, amb tot ha de ser empoderament ciutadà total, vol dir que tot ho heu de dir vosaltres, no nosaltres. Joan Fonollosa vol... Sí, gràcies. Jo voldria aprofitar aquest pas mentre prepareu les preguntes. Ja en tenim, ara? Ja en teniu? Molt bé, doncs molt ràpidament. Per remarcar una cosa que ja ha dit el Jordi, però que jo voldria emfatitzar una miqueta més. A veure, nosaltres estem aquí perquè volem fer la república, oi que sí? Sí. I aquesta república ha de ser una república amb una democràcia radical. És a dir, no pot ser una repetició del sistema polític que estem tenint ara. Això, l'amic a Madrid li diu empoderament ciutadà, d'altres en diem democràcia radical, digue-li com vulgueu. La idea és sempre la mateixa. És el ciutadà qui mana i els electes obeeixen. Aquesta és la idea de fons amb la que em sembla que estem tots d'acord. Doncs bé, aquestes primàries són un exercici de democràcia radical. Com si diguéssim estem fent pràctiques per al sistema democràtic que volem a la república. Ara mateix, aquí estem 5 persones que estem aspirant a formar part d'una llista. Sortirem o no hi sortirem, anirem a un lloc o anirem a l'altre, però tots vosaltres podreu dir, jo vaig ser aquell dia allí al local Teresa Pàmies, els vaig escoltar i aquest em va agradar, aquell no em va agradar, aquest em va inspirar confiança, aquell no em va inspirar confiança.
Quina diferència entre la llista que surti d'això i les llistes que tenim habitualment, que són una llista desconeguts, que ha posat en allà una persona que és el cap de llista i és l'únic que heu vist una vegada per la tele. Quina diferència? Penseu en això. La democràcia és això. La democràcia radical és això que estem fent ara. Molt bé, passo ja doncs, a llegir alguna pregunta. Veig que no estan adreçades, potser no ho hem explicat nosaltres, no estan adreçades a ningú en concret. Sí que us prego que el que respongui a la pregunta ho faci també breument perquè puguem contestar al màxim nombre dels assistents. Cal parar el país ja per fer efectiva la república? Jordi. Per què no ens dius tu qui ha de respondre? Sí, digue-ho tu, no? Perquè si no... Home, Jordi. Agafar el micro fa... Aquesta jo. Aquesta és meva. Doncs fem una cosa, si no ho farem per ordre. Ningú vol aquesta pregunta, eh? Jo me la quedo encantat. La resposta és sí i no. Perquè com que ara soc polític... Bueno, però més sí o més no? És a dir, tothom sap que el joc acaba aquí. Tothom sap que el joc acaba amb desobediència civil, massiva, organitzada, pacífica, creativa, fins i tot irònica, de vegades una mica amb mala llet, etc. Tothom sap que acaba aquí. Que després arriba la resposta, que aquesta resposta tothom sap que és l'exèrcit espanyol entrant a Barcelona i el rei vestit de militar per la televisió. El joc és, després de les diferents posicions de cadascú, al final de tot l'última carta que li queda a tothom és aquesta. L'última que li queda a Catalunya és, i a Barcelona és la desobediència civil i l'última que li queda a l'Estat és l'exèrcit. Aquí la pregunta és si arribats a aquest moment l'exèrcit dispara i contra qui dispara. Tot el moviment independentista es basa en l'assumpció que l'Estat no es pot permetre de solucionar el problema català com ho ha fet sempre, és a dir, bombardejant Barcelona. Aquest cop no pot fer-ho així. Això no vol dir que des d'un bombardeig fins al no-res no hi hagi moltes escales de conflicte. Aquí, si la població catalana aguanta de manera determinada amb desobediència civil i és capaç de col·lapsar el sistema, aquí és on hi ha l'oportunitat del nostre país, en aquest moment històric, per esdevenir lliure d'una vegada per totes. Això ho sabem. Ara, la pregunta, hem de parar el país ja, l'èmfasi el té en el ja. Si el ja és sortint d'aquest centre cívic, la resposta és no, perquè ja vol dir això, no hi ha cap diferència entre avui i demà. Ara, si demà passat, el mes que ve, l'any que ve, existeix la possibilitat d'anar a una mobilització, encara que comenci de manera petita i acabi creixent, aquesta hem de saber que és l'única possibilitat. Però hem de saber una altra cosa, que és que a dia d'avui això es faria contra les nostres institucions. Cap de les nostres institucions està en aquesta agenda. Ni el Parlament de Catalunya ni el Govern de la Generalitat estan en aquesta agenda ara mateix, ni els partits catalans estan d'acord, ni tan sols ningú ho pensa, que aquesta sigui la via de manera immediata. Ni el 3 d'octubre, per descomptat, ni el 2 d'octubre, ni l'1 d'octubre, ni el 30 de setembre. Però aquí la qüestió és si és veritat que el que aquesta persona pregunta és si nosaltres, de la mateixa manera que estem organitzant unes primàries, hem d'organitzar una mobilització popular que vagi a això, hem de saber que aquest és el cost. Estem mobilitzant-nos contra les nostres pròpies institucions i partits. Jo hi estic a favor i per això he muntat unes primàries, perquè les primàries són l'expressió democratitzada, organitzada, compromesa, de mica en mica anar enfortint el múscul democràtic. La meva anàlisi o la meva diagnosi del que va passar l'octubre passat té moltes variables, però una d'elles és que crec que tenim un problema de cultura política de fons, que la manera que tenim d'actuar o que hem tingut d'actuar els darrers anys ha estat delegant en excés als nostres líders la presa de decisions a porta tancada mentre ens deixaven a nosaltres l'organització de les performances i el folklore, sense poder participar de les decisions últimes i dels riscos últims que es prenien. L'única manera de canviar això, davant d'un escenari de repressió, a més, és tenir formes de democràcia més dura. I això, per mi, avui comença amb unes primàries. La desobediència civil comença amb unes primàries, amb una ciutadania organitzada que obligui els lideratges a actuar de manera responsable, transparent i determinada. Gràcies, Jordi. Gràcies a vosaltres. A veure, David, va per tu aquesta pregunta. Estan a favor de combatre el turisme massiu? Si ho estan,
De quines eines disposen per doblegar els grans lobbies de l'hostaleria i la restauració, els quals s'han apoderat dels espais públics i que mani qui mani imposen els seus interessos? Home, a veure, jo crec que el turisme és un dels pilars de Barcelona i de Catalunya. Com ja he comentat, el turisme no el podem erradicar i cada cop més, si aconseguim fer tot el que volem per Barcelona, vindrà més turisme. El que tenim que fer és que aquest turisme sigui cívic i sigui de qualitat i potenciar-lo. Jo no estic d'acord amb algunes polítiques que s'han fet de l'Ajuntament de no donar llicències a hotels de luxe, per exemple. Aquests hotels de luxe portaran gent de qualitat, no portaran gent que ve a emborratxar-se i a destruir la ciutat. Sí, és cert que s'ha de controlar amb cura, però si Barcelona volem que sigui una capital internacional de país, està exposada, i més per la posició que té a la Mediterrània, a que hi hagi molt de turisme. El que s'ha de fer és regular-ho bé i intentar que aquest turisme, a part d'aportar diners a la ciutat, contribueixi a que Barcelona sigui més coneguda i no a destruir Barcelona en si mateixa. Moltes gràcies. Josep? Joan. Perdona? Podem replicar? Sí. Replica, però Jordi, pensa que ha d'haver una mica de... Sí. Digues. Va, Jordi. Jo tinc ganes de dir alguna cosa. Si algú més vol dir alguna cosa, encantat. No, jo vull dir que a mi em fa l'efecte que el turisme de qualitat no correlaciona amb els diners. O sigui, no perquè la gent vingui amb molts calés, això vol dir que aquest turisme és de més qualitat. Et poso un exemple una mica per burxar-te, però en les memòries del Barack Obama, el Barack Obama explica quan va visitar la Rambla, les Rambles, i és un viatge de motxilero. Era un senyor que va anar a un alberg i anava de motxilero i segurament es va fumar uns porros a la boqueria, perquè en aquella època les seves biografies diuen que en fumava, i per tant això també és turisme de qualitat. Algú que s'inspira en Barcelona, que als seus carrers l'inspira una idea de democràcia que després es trasllada a un altre país en millores X o almenys audàcies X. El problema que té el turisme a Barcelona és que el 90% del turisme està concentrat al 15% de la ciutat. Això és un problema greu, molt greu i urgent. Això està destruint la nostra ciutat. Perquè la gallina dels ous ors, que és el turisme, també menja or. Caga or perquè menja or. O pon or perquè menja or. I aquest or és la tradició patrimonial de la ciutat, la seva forma de vida, la llibertat dels seus ciutadans. Per tant, qualsevol actuació que tingui a veure amb el turisme ha de fer una primera intervenció urgent per dispersar el turisme per la ciutat i la segona és, ha d'imaginar un futur per Barcelona en el que la dependència del turisme no ens converteixi en hostatges del nostre propi èxit, perquè aleshores la ciutat se'ns agrada a les mans. Moltes gràcies. Joan, voldria que Barcelona fos la capital de la República. Per això cal que l'opció independentista sigui la guanyadora. Cal, doncs, que s'aconsegueixi la unitat dels independentistes. No veig com. Doncs és molt senzill, que la llista de primàries tingui majoria absoluta, punt. Ja està, és així de fàcil. No, perdoneu, no rigueu, jo ho dic en sèrio. No, perdona, és una manera de dir. Jo ho dic en sèrio. La nostra vocació és treure majoria absoluta per garantir que Barcelona tindrà un ajuntament independentista. Pensem una cosa. Joan, si això depengués de nosaltres, ho tindríeu segur. Ja ho sé, per això no depèn només de nosaltres, però sí que depèn del que tots nosaltres i vosaltres, penquem a partir d'ara perquè aquesta llista tingui la majoria. Com diu la persona que fa la pregunta, no veu com es pot fer la unitat amb els partits que tenim ara. Evident, perquè els partits que tenim ara no estan per la independència. Ho sento molt, però és així. És a dir, els partits que tenim ara són uns artefactes polítics que estan adaptats amb un ecosistema que es diu règim del 78. I aquí s'hi mouen com peix a l'aigua perquè són peixos nascuts per viure en aquesta aigua. Però ara estem trencant aquest ecosistema, estem anant amb una altra cosa diferent. I aquí són peixos fora de l'aigua. Per això, aquests partits han hagut, empentes i rodolons a contracor i a vegades lluitant contra ells mateixos, han hagut de tirar endavant el projecte independentista perquè hi ha una gran majoria de la gent que la vol. I com que hi ha un formalisme democràtic, malgrat tot, doncs han de seguir. I és un mèrit que se'ls ha de reconèixer. I ho han fet amb un esforç i amb un sacrifici personal de molta gent, dels exiliats, dels presoners, dels que tenen el seu patrimoni embargat i també de molta altra gent que han vist carreres professionals malmeses, fins i tot problemes familiars. I això és un mèrit que se'ls ha de reconèixer. Però, precisament per aquestes raons,
perquè tota aquesta gent intenta rescabalar-se i perquè no és la seva mentalitat, ni el seu tarannà, ni la seva manera de ser, ni la seva vocació, en aquests moments estan intentant recuperar allò que han perdut, que és recuperar aquest ecosistema en el que s'hi senten bé. Nosaltres anem a trencar això, i per trencar això aquesta és l'única candidatura que ho pot fer. Si no tenim la majoria absoluta, dependrà de com siguin els números que quedin a l'Ajuntament. No és el mateix que entreguem 19 que entreguem 3. Però dependrà. I aquí és on tots nosaltres, tots els que volem la república, hi hem de posar el coll. I aquesta és precisament perquè hi hem de posar el coll i perquè ho tinc claríssim que hem de posar el coll i perquè hem d'aspirar a la majoria absoluta, és una de les raons perquè m'he decidit a presentar-me a les primàries. Molt bé, Robert, una pregunta per tu que em sembla que a més lliga molt amb el que has explicat. Fins on aplicaràs la participació ciutadana? Jo crec que per lo que dic és bastant evident. Fins al màxim. O sigui, fins que ningú em pugui dir que encara podia fer més. Jo crec que per lo que he explicat estava molt clar. Vull contestar les 3 preguntes anteriors molt breument. Però molt breument, Robert, sisplau. Sí, no, és molt ràpidament. La primera que ha contestat el Jordi, es va parlar de vaga general. A partir del 4, després del discurs del rei, es va parlar de vaga general i al final va acabar sent el 8, es va fer allò. Clar, la vaga general havia d'haver estat a partir del dia 4 indefinida. Però no va passar. Ara jo crec que, com deia aquell, ara no toca. Clar, però és que això havia d'haver estat el dia després del discurs, el dia 4. General indefinida. Després, el tema del turisme massiu. Bé, doncs, seguint la meva idea, òbviament, s'hauria de legislar tot això conforme a el que la ciutadania digui. És ben clar, ja sabeu el que penso. I el tema de com ens posem d'acord, també ho he explicat abans. Jo crec, fent un anàlisi, el meu anàlisi polític de la situació és que, ojalà, es vagi molt bé, ojalà, però no tindrem majoria per nosaltres sols, és la meva opinió. Ojalà, però no la tindrem. No, ei, endavant, per això sóc aquí, però no la tindrem, Aleshores, per això la meva idea és obligar, és a dir, no donar-los opció a que en un programa et diguin que no, perquè en aquest programa no, obligar-los. Però si no, estarem en les mateixes discutint que no, perquè la meva idea no em permet apoyar-te per al teu programa. Per això la meva idea és obligar-los, no empènyer-los, sinó obligar-los del tot. Ja està, gràcies. Espera un segon, sisplau, anem al senyor Puig, perquè precisament la pregunta va adreçada a tu. Quina opinió té el senyor Puig sobre els cotxes elèctrics a Barcelona pel que fa a la càrrega de bateries? Soc usuari de cotxe elèctric i el carrego comprant l'electricitat a Somenergia, 100% renovable, i a més participo en projectes d'inversió en energies renovables, amb un parc solar a les Bárdenas Reales, que és un parc de bastants megawatts que és col·lectiu, ciutadà, i també participo en el projecte primer que s'ha fet comunitari eòlic a Catalunya, que és el projecte Viure de l'aire del cel, que és un molí de 2,35 megawatts instal·lat a Pujalt. Per tant, la meva família utilitzem 100% d'energia renovable. Per tant, el cotxe elèctric té sentit sempre que el carreguem amb energia renovable. No val carregar-lo amb electricitat procedent de tèrmiques i nuclears. Gràcies. Jordi. Mira, si ho vols contestar també, perquè aquesta també va adreçada a tu, encara que no ho diu explícitament, però almenys 2 dels candidats de primàries han denunciat pressions, i tu ho has fet a BTV ahir, i fins i tot amenaces, i també la voluntat de fer-nos invisibles. Es pot interpretar, i no entenc la darrera paraula, es pot interpretar com por? Es pot interpretar. Molt bé. Aviam, primer vull dir 2 coses sobre això. Això és un tall que ha sortit a VilaWeb, no sé si l'heu vist, és un tall fet per un tuitaire que després VilaWeb recull sense mirar-se l'entrevista completa. Això ve d'una pregunta a la periodista que em diu la reacció dels partits ha estat simpàtica o hostil
I aleshores jo explico una cosa que d'alguna manera m'estranya que algú se sorprengui. És aquella escena de Casablanca, no? Escándalo, aquí se juega sus ganancias, señor. Tothom sap, tothom que ha operat a l'interior de la política catalana, ja sigui des del periodisme, des de la política o des de les institucions o fins i tot des de l'empresa privada, tothom que ha tingut tractes amb l'administració a un nivell que implicava la presència de la política sap que a Catalunya, diguem-ne, les coaccions, els xantatges, encara que siguin de tipus emocional o les pressions laborals o l'advertència de que de vegades són coses subtils, de vegades són coses explícites, això és el pa de cada dia de la política catalana. De la mateixa manera, el Pep riu perquè fa molts anys que ho coneix, de la mateixa manera que els mitjans de comunicació, dintre d'un pluralisme que tenen, hi ha uns límits. I aquests límits els marquen la gent que té l'hegemonia del poder públic. Això passa a Catalunya, no pot ser una sorpresa per ningú. Aleshores, evidentment, el projecte de primàries és un projecte que posa en qüestió l'autoritat dels partits polítics i l'autoritat que ara mateix hi ha a les institucions. Això és una realitat. I, per tant, d'entre les moltes reaccions que hi ha, evidentment, la pressió, evidentment, l'advertència velada o l'amenaça velada, o hi ha la coacció i el xantatge. Ara bé, jo ahir a BTV em vaig equivocar, perquè això o ho expliques i vas fins al final, i aleshores expliques noms i cognoms, o no ho expliques. I jo he pres la decisió de no explicar-ho. De no explicar-ho perquè no vull posar les persones al centre de l'atenció si elles no trien fer-ho per elles mateixes. Per tant, jo deixo un marc sobre la taula. A mi m'escandalitza una mica l'escàndol suposat d'aquestes declaracions quan tothom, tots els periodistes de Catalunya saben el que vaig dir en aquell tall. I a partir d'aquí deixo que qui vulgui parlar que parli, per dir-ho així. Però m'agradaria contestar-te una cosa del que has dit. A mi la idea de l'empoderament ciutadà total em sembla magnífica, estic super a favor. Però vull dir-te dues coses. La primera, la raó per la qual els partits no volen sumar-se a les primàries no té... Aquí hi ha una pregunta que la podem lligar. Perdona, abans voldria fer un petit comentari sobre això que acaba de dir. Però deixa'm acabar la frase, m'he quedat amb la frase aquí al micròfon. La raó per la qual els partits polítics no es volen sumar a les primàries no té res a veure amb el programa. No té res a veure amb que aquest senyor i jo portem dies parlant sobre un model d'ecologia per la ciutat o energètic. No té res a veure amb que el Joan pensi que... No té res a veure amb tot això. Té a veure amb que la seva estratègia no és aquesta. I després et diré una altra cosa. La unitat per ella mateixa no és bona. La unitat sense contingut no és bona. La unitat que és bona és la unitat que accepta, fa explícit i consensua la pluralitat. Aquesta és l'única unitat que val la pena, la que no t'obliga a renunciar al que penses per participar d'un grup, ni a silenciar-ho, ni a ocultar-ho. No hi ha cap escenari en el qual afirmar això i esperar que els altres facin el ridícul els obligui a venir. Assumim-ho d'una vegada. Assumim-ho d'una vegada. Només un brevíssim comentari. Això que ha estat comentant abans el Jordi sobre pressions i demés, escolteu, són els partits que lluiten per sobreviure i lluiten amb les armes que coneixen, que són les de la vella política. Exactament el que no volem que sigui la república. Ja està. Gràcies, molt bé. Volies dir alguna cosa? No? Això, molt breument, del que ha dit. Això dels interessos dels partits, això, no, si estic d'acord. El tema és que si, encara que no sigui per això, ells utilitzaran el programa com a excusa. Això és el que jo vull dir. Això ho faran. Qualsevol altra cosa, doncs és igual. Si al final faran servir que soc calb, si és que també. No, però clar, si... Les declaracions de calb no els agrada. Però si... O tots calbs o tots peluts. Però si diuen que no venen perquè som calbs, la gent veurà que aquesta excusa és ridícula. Això és la... La gent sap perfectament el que vota. A aquestes altures ningú s'està enganyant. Potser l'octubre passat hi va haver un moment que potser el setembre passat hi va haver un moment que... Potser el desembre passat... Però a hores d'ara és que algú dubta que l'estratègia d'Esquerra Republicana és ampliar la base
per la via d'acostar-se als comuns i allunyar-se del bloc independentista. Hi ha algú que no ho sàpiga, això, aquí? Hi ha algú que no sàpiga que l'estratègia del PDeCAT és una estratègia d'inflamamenta simbòlica i reculada pràctica? Hi ha algú que no sàpiga que aquesta és la realitat? Però potser la gent vol votar això. Algú d'aquí és una cosa i algú del carrer és una altra perquè estem cansats de fer paradetes. Per això ho dic. Una cosa és la gent que està aquí i una altra cosa és el senyor que surt o la senyora que surt de la botiga, del metro, que no necessàriament sap ni què són les primàries. No, això d'acord. Jo tinc aquí una pregunta que diu què són unes primàries. Ara la responem. A veure, no tothom està a l'ordre del dia. Ara la responem, però la gent que sou aquí, i fins i tot la gent del carrer, no pel que fa a les primàries no les coneix la meitat de la meitat, però la gent que vota a partits independentistes sap que està votant. Potser a un nivell sentimental, potser a un nivell inconscient, potser perquè espera que el lideratge ja ho resoldrà i confia, però tothom sap què està votant quan està votant. Per tant, el que hem d'anar és a adreçar el problema de fons, que és el contingut de fons de per què estem fent això, per què volem la independència de Catalunya i per què això és coherent amb una idea de ciutat, amb una idea de llibertat, amb una idea de drets humans, amb una idea de futur, amb una idea de la política que volem fer. Aquí és on ens guanyarem l'espai per ser lliures, però pretenent que les excuses que posen els partits s'hi pot jugar a la contra per fer veure que tot això no funciona a la nostra política. L'astúcia ja no funciona. Bé, de tota manera ha sigut una llàstima que així com nosaltres tenim una certa experiència en fer manifestacions i que acudeix una quantitat de gent importantíssima, aquesta vegada no estem en una situació comparable, no hi ha hagut difusió, no hi ha hagut discussió en els mitjans de comunicació, a les televisions, i això és una barrera molt, molt difícil de superar. Però això està bé. Això està bé. Tu ets molt optimista. No, això està bé, perquè això vol dir que l'hem encertat. És a dir, tothom sap que ara mateix una manifestació d'1,5 milió de persones a l'11 de setembre a Barcelona ja no és un problema. L'any 2012, l'any 2010, quan vam superar els polítics, l'any 2012, aleshores aquelles manifestacions eren un problema polític de primer ordre. Tot el marc polític català va reaccionar a aquelles manifestacions. Fins i tot els que diuen que no. Avui, una manifestació aquest 11 de setembre ja no és un problema per ningú, però nosaltres sí que som un problema. Però per aconseguir un ajuntament independentista hagués calgut, i en aquesta situació dels partits polítics, hagués calgut clarament poder fer molta més difusió de la que ha estat possible. Ara solament podem fer el boca a boca a la família, als amics i al carrer. Hi ha molt més camp per córrer, no caigueu en aquesta desesperança. Volen que us sentiu sous, perdoneu que acapari, ara us passo el micròfon i no diré res més, però ja sé que de vegades hi ha una solitud de fons. Ja sé que això passa, a mi m'ha passat, però no és veritat que els únics mitjans que tinguem som aquests. Hi ha molta gent al darrere, hi ha campanyes que es poden saltar els intermediaris, existeixen mecanismes per arribar a molts més ciutadans dels que arribaríem d'altra manera, sense necessitat de passar pels poders convencionals. Per això existim, si no, no haguéssim existit. És l'única raó per la que existim. I prometo que em salto la propera pregunta i no dic res més. David, pot ser? O te tocava a tu, Joan? A veure, són tres preguntes que els fa la mateixa persona. Com penseu abordar el problema dels preus de l'habitatge, tant de compra com de lloguer? Com penseu superar les barreres, reticències internes dins del propi Ajuntament, dins dels serveis tècnics per assolir els objectius que us fixeu? Com s'ha d'articular, relacionar Barcelona amb la seva àrea metropolitana i en tot l'àmbit català per reequilibrar el territori? Fes una selecció, perquè evidentment això és tot un programa per futur alcalde de Barcelona. Sí, bé, són preguntes molt difícils de contestar en aquest moment. Bé, pel tema de les reticències internes, crec que ja ho hem comentat els companys, la solució seria treure majoria absoluta, però clar, està una mica complicat. El problema és que, o l'única manera de fer-ho és que tinguem realment el suport suficient com per fer que l'altra gent s'assumi o fer les propostes adequades per fer que l'altra gent s'assumi. Pots repetir alguna? Sí. Com es pot articular Barcelona amb la seva àrea metropolitana, amb tot l'àmbit català per reequilibrar el territori?
Els preus de l'habitatge. Les reticències que pots trobar-hi del propi Ajuntament. Aquesta ja l'he contestat, més o menys. El tema de l'habitatge és un punt important. El tema de l'habitatge és complicat perquè Barcelona és el que és. Tampoc tenim molt espai lliure ni molt terreny per fer grans coses espectaculars. Si aconseguim que Barcelona sigui una capital internacional, aquest problema el tenen totes les capitals internacionals. És a dir, no podem pretendre que un habitatge a una capital internacional del nivell que volem que sigui Barcelona sigui barat. El que sí que podem fer és intentar regular, intentar promoure habitatge social dintre de les possibilitats que hi hagi. L'Ajuntament disposa d'habitatges, disposa de solars que es podrien destinar a l'habitatge social i no s'està fent, per exemple. S'ha de fomentar altre tipus d'utilització de la propietat privada. Quan un té un pis a Barcelona sap que això és un bé immoble molt valorat i, òbviament, li vol treure el màxim partit. Llavors, no li pots dir a una persona que el doni per habitatge social si sap que en traurà 10.000 vegades més si el posa com a pis turístic. Però, clar, això si deixes la llibertat de que la persona escolleixi. Si es fa una regulació no punitiva de determinats comportaments i el que es fa és incentivar que la persona tingui més avantatges si en lloc de destinar-lo a pis turístic el destina a habitatge social, per exemple, podem intentar revertir aquesta situació. Posant més habitatge social i fomentant bé el lloguer a Barcelona, intentant regular-lo, jo crec que es pot revertir aquesta situació que tenim ara. Però, òbviament, és complicat. Gràcies. Passi al Joan, sisplau. Joan. Perdona, una suggerència, perquè l'habitatge és molt important. Si tots parlem d'habitatge una vegada. Bé, jo l'únic que no voldria és votar al públic. Sí? Perquè una pregunta a cadascú. Perquè la Generalitat està en contra. A veure, però si heu moderats en el temps, 2-3 minuts, sisplau, d'habitatge. A veure, d'habitatge, vinga, intentaré ser superbreu. A més, aquest és d'aquells temes que no domino, per tant, serà fàcil ser breu. No, un apunt molt senzill. Escolteu, estem en un entorn de lliure mercat i em sembla que tots estem d'acord amb això. Aleshores, el problema de l'habitatge és, primera, que hi ha poca oferta, poc sòl, pocs pisos de protecció social, etc. I hi ha molts pisos que estan comprats per gent que es dedica a l'especulació. I aquesta gent què vol? Fer benefici. Doncs senzillament es tracta que els sigui més barat llogar amb un lloguer social que no pas tenir-lo buit. Per exemple, i ara això és una idea, si vostè té un pis buit durant 2 anys, doncs em paga 1.000 euros al mes d'una taxa municipal per tenir el pis buit. Li surt més barat llogar-lo 200 euros, oi que sí? Doncs ja està. És a dir, idees d'aquest estil que van en la línia que tu dius de regular-ho adequadament, no estic dient que això sigui la solució, però idees d'aquest estil sí. És a dir, hem d'aconseguir que sigui més barat tenir els pisos ocupats que buits. Ja està. Jo tampoc sóc expert, però he tingut l'oportunitat de viatjar a diverses ciutats d'Europa i el que més et xoca, sobretot en llocs germànics, és que hi ha un parc d'habitatges enorme públic de lloguer. I aquí, des del franquisme, s'ha potenciat un tipus d'habitatge que és convertir-nos a tots en una espècie d'esclaus per demanar una hipoteca i després ser propietaris d'un pis i pensar que podrem especular amb aquest pis. I aquest és el problema de fons. Hem d'exigir que hi hagin pisos, habitatges públics de lloguer. Un bon parc, i això és la forma de controlar-ho. Des del poder públic es pot fer, si es vol. Robert, vols dir alguna cosa? Tu mateix ho has dit, gent que els té per especular, molts bancs tenen parcs de pisos absolutament inutilitzats, doncs comencem per aquests. Bueno, a veure, primer de tot, dir-vos que qui us parla viu en un pis de protecció oficial que pago 300 i poc. Amb la qual cosa, algú d'aquest problema m'atany directament, perquè l'he sofert.
I vaig viure amb els pares fins als 30 i pico. Amb això ja us ho dic tot. A veure, si és que està clar més o menys, anem a pensar tots el mateix i gairebé la majoria dels que estem aquí. Però què és el que s'ha de legislar, les multes que hi ha? Bueno, és que en la meva opinió ja ho sabeu, us preguntaré a vosaltres i el que vosaltres em diguéssiu ho faríem i s'ha acabat, no té més. Molt breument, el preu de l'habitatge és el problema número 1 de Barcelona. No només perquè hi ha molta gent que no pot pagar l'habitatge, sinó fins i tot la que està pagant l'habitatge, si està pagant lloguer, està pagant entre un 30 i un 40% del salari en el lloguer, més del 40% a llocs com Nou Barris, i si està pagant hipoteca, està pagant fins a un 50% del seu salari en la hipoteca. Això no només és un problema perquè hi ha gent que no pot pagar-ho, també perquè la gent que pot pagar-ho, en lloc de destinar els diners a d'altres coses, l'està destinant a això. I quines són les altres coses? Les altres coses són la cultura, són l'esport, són l'educació dels fills, són les extraescolars, són les coses que fan una ciutadania més rica espiritualment, amb més possibilitats de futur. Estem empobrint la ciutadania de Barcelona a 10 anys vista. Com se soluciona això? I no hi ha solucions fàcils. Assumint això, Barcelona té un 1,5% d'habitatge públic. Les ciutats de referència com Viena té un 30%, les mitjanes de les grans capitals europees són entre un 15 i un 20%. Això vol dir que a Barcelona falten 115.000 habitatges de titularitat pública i molts més també de titularitat privada, perquè el problema de Barcelona és que hi ha més gent que vol viure a Barcelona que espai que hi ha a Barcelona. Per tant, això com se soluciona en una ciutat tan densa, tan construïda, on no sabem on és el sol? Bé, de diverses maneres, però a llarg termini la solució és que als llocs on no hi ha Barcelona hi hagi Barcelona. Això què és? Aneu a Google Maps, quan arribeu a casa aneu a Google Maps i poseu Barcelona i allunyeu-vos una mica com si estiguéssiu pujant cap a l'espai i veureu l'única cosa de Barcelona que es veu des de l'espai, que és les obres de la Sagrera. Les obres de la Sagrera són una cicatriu, una ferida que estan dividint la ciutat. Hi ha una ciutat que va de la Sagrera cap al Besòs i cap al mar, avall, que és una ciutat aïllada, que per creuar els barris de sobre ha de donar una volta magnífica, on hi ha alguns dels barris més pobres de l'àrea metropolitana, on hi ha els últims polígons industrials amb magatzems. És el sòl europeu on la distància entre el seu valor real i l'ús que se'n fa és més gran. Aquí ha d'aparèixer una nova Barcelona. Hi ha d'aparèixer habitatges, botigues, parcs. Hem d'imaginar, igual que Cerdà va imaginar la Barcelona en la que estem avui, doncs la Barcelona que pot aparèixer allà. Això no soluciona el problema avui, tenim propostes per avui, veig que m'estan dient que calli, però tenim propostes per avui, però a llarg termini fiquem-nos al cap, això és un consens de ciutat, això estem parlant a 20 anys vista, però bueno, després si voleu parlem en privat de coses per demà. El David? Sí, perquè ara tornarem a fer així. Doneu suport al Consell de la República? Creieu que l'Ajuntament de Barcelona ha d'alinear-se a les seves directrius? El meu punt de vista personal és que el Consell de la República pot ser una bona idea. Ara té molts problemes. Jo li veig que està impactat una mica pel mateix que estem impactats nosaltres a primàries. És a dir, no veig que hi hagi un interès dels partits polítics actuals o de determinats partits polítics que estiguin interessats en donar-li suport. Si això aconseguim que canviï, crec que pot ser una bona eina. Pel principal motiu és perquè no és aquí, està fora. Llavors, totes aquestes pressions, totes aquestes amenaces, totes aquestes coses que poden fer des d'aquí o des del país veí no l'impacten. Llavors, clar, si li donem realment l'autoritat que té en coordinació amb les autoritats d'aquí, crec que pot fer grans coses. Jo estic apuntat al Consell de la República, perquè jo vull la independència de Catalunya, no penso descartar a priori cap eina que ens pugui portar cap aquí. Ara, crec que s'ha d'explicar molt millor a tothom què és el que es vol fer des d'allà i realment empoderar-lo perquè pugui realment fer la seva feina i pugui ajudar en aquest camí cap a la independència. Joan, 4 llistes reparteixen els vots sobiranistes. Com es pot aconseguir la unitat de tot l'independentisme? A veure, mira, ara diré una barbaritat matemàtica,
perquè 3 més 1 no són 4, sinó 2. És a dir, això no estic d'acord. en aquest cas sí, deixa'm explicar. És a dir, en aquests moments dius, hi ha 4... Una objecció que em van posar fa uns dies. A veure, la pregunta l'han fet al públic, eh? Sí. Una objecció que va amb aquesta mateixa línia. Escolta, vosaltres dieu que voleu una llista unitària independentista, però els partits no hi han volgut participar. Per tant, com que els partits no han volgut fer una llista unitària, vosaltres en feu una altra, així en lloc de 3 serem 4. No és cert. En realitat, el camp independentista, o catalanista, o digueu-li com vulgueu, té 2 opcions. Una que és continuar amb un processisme indefinit, no sé què, bla, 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 llavors teniu 3 opcions dintre d'aquest camp, trieu la que vulgueu, i una altra que és primàries, que volem anar per feina. Ja està. Per tant, ho he dit abans, és a dir, nosaltres som l'única candidatura nítidament independentista, que estem treballant per fer la república, que estem aquí per fer la república, i aquí som persones de pensaments i d'ideologies diferents que ens uneix això, precisament això, perquè volem que Catalunya sigui una república el més aviat possible. I això és una diferència respecte a tots els altres. I ja està, i aquesta és la resposta. No sé si he contestat a la pregunta o m'he deixat algun detall per respondre. Perdona, però és que jo també estic fent una selecció de les preguntes i suposo que el públic serà el que jutjarà al final. És que aquí tinc una pregunta que és molt llarga, li passarem al Jordi, però que demanem una resposta molt breu. Diu, quins defectes li trobeu al sistema de govern de Suïssa on viuen éssers humans com nosaltres en democràcia directa? Cas d'acceptar-ho, quins aspectes del sistema de Suïssa penseu implementar en el govern a casa nostra i quins no? Com ho fareu per a no ser sotmesos dels grans poders econòmics, bancs multinacionals, geoestratègics, mundials, energètiques europees, sense que el país se'n ressenti i es precaritzi a pesar de no disposar del suficient pressupost? Va, Jordi, ànim. Coratge. La resposta és sí, moltes gràcies. A veure, us adoneu que algunes preguntes tenen una extensió i una amplitud que, en fi, suposo que ja veieu que depassen una mica les possibilitats de resposta. No, però anem al model suís. Anem al model suís. No ho dubtem de cap candidat, no ho dubtem. El model suís totalment a favor, el model suís de democràcia directa totalment a favor, no només la part referendària, també el respecte que hi ha per la pluralitat a l'interior de Suïssa, el respecte que hi ha per la descentralització administrativa a l'interior de Suïssa. Hi ha tota una cultura de fons que ve justament del govern de les ciutats originalment a Suïssa. Una cosa que hem d'aprendre també de Suïssa és que la democràcia que funciona és la democràcia que treballa sobre una tradició democràtica, que no apareix com un disseny del no-res i intenta aplicar-se com si la gent no existís, sinó aquí ha dit éssers humans com nosaltres. Jo sempre dic que això està per demostrar en el cas dels suïssos, que siguin éssers humans com nosaltres. No, home, no. En fi, el que vull dir és que la nostra tradició democràtica té unes característiques, va tenir un impacte molt fort ara fa un any. La nostra tradició democràtica, el que va passar fa un any, no ho oblidarem cap de nosaltres. Hem de fer un esforç molt gran perquè no ens ho folcloritzin, perquè no ho converteixin en un símbol que no vol dir res per la nostra vida quotidiana. I hem d'aprendre que en el moment en el que vam decidir que valia més la pena protegir un referèndum d'autodeterminació que la integritat física, al moment que vam prendre aquesta decisió, aquí vam ser una mica més lliures. Per això també ens va ensenyar que mentre els instruments que ens donen... Hola, Adrià, benvingut. Mentre els instruments que ens donen són instruments... Si els instruments que ens donen són adults, la gent es comporta com adults. Protegim els nostres drets. Quan els instruments que ens donen són simbòlics, la gent es comporta de manera simbòlica. Per tant, quan nosaltres proposem primàries, d'alguna manera estem començant a treballar una tradició democràtica, en la línia del que fa Suïssa. Suïssa també fa una cosa que jo voldria copiar, que de fet volia copiar per les primàries però no hi hem estat a temps, que és que de tots els arguments, o sigui, de totes les idees sempre es plantegen arguments a favor i en contra. I aleshores la gent pot anar a votar coneixent els arguments a favor. Això m'encanta, perquè encara que els arguments siguin més o menys persuasius, et posen l'actitud de valorar i sospesar les coses que t'estan dient. I la segona pregunta, no me'n recordo quina era. La contesto? A veure, què farem per no dependre dels poders fàctics? Jo faria la pregunta al revés, dir què estem disposats a fer cadascun de nosaltres per no dependre de les Endeses, de les Iberdroles, dels Naturgis, de la Caixa. Aquí són decisions individuals que hem de fer tots. Per tant,
ens autodeterminarem col·lectivament quan hi hagi un gruix de persones que s'hagin autodeterminat personalment i que ja no depenguem d'aquests poders fàctics que ens tinguin la grapa posada a sobre. Per tant, jo faig la pregunta al revés, dir, estem disposats nosaltres a fer tot això? Anar-ho fent. A veure, sisplau, no, directament pregunta al públic no pot ser, perquè som tota una colla de persones. No. Sí. Mira, us posaré un exemple molt clar. Barcelona ens ha omplert la ciutat d'una cosa que en diuen Barcelona Energia, que diuen que és un operador municipal per trencar amb Endesa. Sabeu quina és la perversió d'això? L'empresa que ho porta és Tersa. Tersa és l'empresa que ha gestionat durant tota la vida la incineradora del Besòs, un dels artefactes més contaminants que tenim a Barcelona. I ens camuflen que diuen que vendran electricitat verda a partir de l'electricitat que genera la incineradora, apoyant-se amb una llei espanyola que diu que cada 2 kWh generats per la incineradora donen dret a una garantia d'origen com si fos d'origen renovable. I apoyant-se amb això ens han inventat tot això. A banda, us posem un altre exemple, en el país súmmum del capitalisme que tenim tan mal vist. Sacramento, la capital de Califòrnia. Sabeu que té una empresa elèctrica a nivell del municipi, però sabeu de qui és l'empresa elèctrica? No de l'Ajuntament, dels ciutadans. I sabeu què fan a Sacramento? Cada 4 anys, cada districte de la ciutat, que són 7 districtes, elegeixen un membre del Consell Directiu de l'empresa elèctrica. Aquesta empresa elèctrica, per descomptat, si aneu a la pàgina web, és SMAT, Sacramento Municipal Utility District, veureu que potencia les renovables, que et facilita moltes coses. No sembla que estiguis navegant amb una pàgina d'una elèctrica. Per tant, democràcia es pot practicar a nivell urbà, si hi ha voluntat política i força suficient de la ciutadania per implementar-ho, no que ens venguin comèdies com ens està venint la Colau. Bé, un moment, ha arribat un dels candidats. Un moment. Escolti, perdoni, el debat el porto jo. Escolti, per favor, faci el favor, no, perquè vostès, el públic, si tothom intervingués com vostè, això seria ingovernable. No. A veure, acaba d'arribar el candidat que ens faltava i que havia dit que tenia, en fi, uns certs impediments. Jo li agrairia a l'Adrià Alsina que pugi aquí per, com a mínim, doncs estar amb tots els altres candidats. I ara, perdó, a veure. Contestar això una mica? Molt breument, sisplau. Sí, bueno, a part de que no entenc com ha cabigut tota aquesta pregunta en això tan petit, però bueno. Sobre el tema que parlava el David, del Consell de la República, ja sabeu el que penso, però a part és que crec que preguntar a la gent, encara que sapiguem que la majoria de gent estaria tant per apuntar a l'Ajuntament a l'AMI com al Consell, preguntar a la gent, el gest de preguntar-ho, encara que sapiguem que la majoria dirà que sí, el gest de preguntar-ho i acatar-ho que digui la ciutadania, crec que ajuda a educar més a tothom en el fet de fer més empoderament ciutadà. Crec que no és menor, és la meva opinió. Encara que sapiguem segur que la majoria ho vol, preguntar-ho de totes formes, aquest gest crec que ajuda. Que això enllaça... Un moment, Robert, jo et faria 2 preguntes perquè anem també buidant tota aquesta bossa important de preguntes. I una que em sembla que està relacionada amb la teva, amb el que ens has explicat, diu, què fareu des de l'Ajuntament per empoderar col·lectius independentistes, CDR o d'altres? I una altra, quin control de les promeses electorals tindrà el ciutadà? Bueno, i això d'empoderar CDR i això no acabo d'entendre. Qui s'ha d'empoderar és la ciutadania en general.
No, has de respondre, has de respondre. Ja. Què vol dir això? Que hem de donar privilegis a uns i a molts altres? Doncs ho sento, però no entenc aquesta pregunta. Hem d'apoderar a la ciutadania per igual, a tota, inclús els no independentistes. Suposo que això no cal que ho expliqui, però suposo que d'això. Sobre el que parlaven abans també, crec que cal molta feina d'educar, per això deia allò del gest de preguntar, encara que sapiguem les coses, cal molt de feina d'educar en això. Com a Suïssa, cal. El de Suïssa és que fan la tira d'anys que ho feien. L'altre dia en una parada un senyor que havia viscut molts anys a Suïssa m'ho deia, cada setmana fan referèndums amb urnes. Amb urnes. Una cosa cada setmana. Això hem de ser conscients també que encara que guanyéssim i poguéssim fer aquestes coses, no es farà d'avui per demà. Tu ara mateix, demà ho podries fer? Referèndums cada setmana? No. A veure, Robert, molt bé, moltes gràcies. Passem-li el micròfon un moment a l'Adrià Alsina perquè tingui oportunitat de dir algunes paraules. L'Adrià Alsina és un company de l'Assemblea Nacional Catalana. De fet, ha estat membre del Secretariat Nacional i cap de premsa de l'ANC fins a l'abril del 2018, que va dimitir precisament per formar part de la candidatura de primàries. És llicenciat en Ciències Polítiques per la Universitat Autònoma i en Periodisme per la Pompeu Fabra, i realment la seva vida professional indica clarament la seva expertesa com a consultor i assessor de comunicació a nivell no només estatal, sinó a nivell internacional. Coneix bé els problemes econòmics d'altres continents o d'altres països d'altres continents, Amèrica, Àfrica i part de l'Àsia. És, jo diria, un expert en comunicació que ara fa clarament un pas endavant a la política. Atès que ja tots els altres han contestat les preguntes que havien fet, jo li donaria l'oportunitat a l'Adrià que ens digui què creu ell el més essencial que justifiqui la seva participació com a candidat a les primàries. Hosti, tu. Primer de tot, gràcies i perdoneu per arribar tan tard. Precisament estava en una altra parada a Sarrià-Sant Gervasi. No m'esperava que ara em faríeu pujar també a l'escenari, us agraeixo moltíssim. Jo, ja s'ha comentat, jo he estat molts anys vinculat a una feina molt curiosa, que és convertir coses molt complicades... Sí, igual m'estava passant aquí, no? Una feina molt curiosa, que és convertir coses molt complicades en coses simples, però no simples per tontos, sinó simples precisament perquè la gent pugui entendre-les suficientment per poder decidir. És a dir, jo quan he estat treballant pel Banc Mundial, per l'OCDE, pel Banc Africà de Desenvolupament, per grans organitzacions internacionals, el que era interessant de debò era convertir qüestions molt complexes com la reforma de l'educació a Bolívia perquè els propis ciutadans de Bolívia poguessin entendre, d'una banda, què és el que s'estava intentant fer i poguessin participar també en aquesta reforma de l'educació. Llavors, de seguida, quan vaig tornar a Barcelona el 2014, de seguida em vaig apuntar el 9 de novembre com a voluntari i he estat implicat amb l'Assemblea Nacional Catalana des de llavors i, com has dit molt bé, també com a cap de premsa i com a secretari nacional els últims mesos. Això em va portar a viure molt de dins, molt de prop, tota la campanya del sí i tot el setembre, octubre, el més salvatge de les nostres vides, segurament. Vam passar del bot de les nostres vides al més salvatge de les nostres vides. I a tenir la sensació que el sistema, segurament el sistema que havíem trobat, de Junts pel Sí, d'unitat decidida des de dalt, no ens acabava de servir per arribar fins allà on havíem d'arribar. I com que jo creia que les coses podien fer millor i creia que les coses s'havien de fer millor, i crec que quan hi ha una bona idea, aquesta idea se li ha de donar suport i s'hi ha d'apostar i s'hi ha d'apostar fins al final, de seguida, ja des de l'Assemblea, també vaig apostar per intentar que l'Assemblea donés suport a aquestes primàries i fa un parell de mesos, també amb aquesta idea de donar-li el màxim suport i apostar la meva vida a una bona idea, m'he presentat com a candidat a l'alcaldia a les primàries. Dos principis bàsics. Jo crec que em presento bàsicament per responsabilitat. Responsabilitat vol dir responsabilitat davant dels ciutadans. Les primàries és l'únic sistema que ens permet
mirar-nos als ulls, que ens pugueu demanar a la cara, escolta, tu faràs això, tu faràs això i tu faràs això, i si no ho fem, després insultar-nos a la cara també, i després no renovar-nos si cal. A més, ens permet una responsabilitat davant dels ciutadans des de l'Ajuntament de Barcelona. Vol dir baixar l'esperit de l'1 d'octubre a l'Ajuntament de Barcelona, vol dir convertir tota una estructura que encara funciona a nivell ministerial, a nivell funcionarial, com si fos un ajuntament purciolista. I això vol dir posar en pràctica tots els instruments de participació, vol dir instaurar un sistema de silenci administratiu positiu, per exemple, que l'administració t'hagi de respondre en un mes i si no t'ha respost es quedi aprovat automàticament allò que li has demanat. No és una cosa estranya, això ho fa la Generalitat de Catalunya, per exemple. Dit això, responsabilitat també amb el país, responsabilitat amb el territori. Vol dir que les 3 xemeneies de Sant Adrià de Besòs no són un marron de Sant Adrià de Besòs, són una oportunitat per un equipament per tota l'àrea metropolitana, per tot el país, per tot Europa si cal. Vol dir que si la gent del Pirineu et demana ajuda per fer uns Jocs Olímpics, tu en comptes de mirar-te'ls per sobre l'espatlla i dir pringats, el que fas és dir com us puc ajudar i a veure si ens en sortim perquè és una cosa que demana el territori. I finalment també és responsabilitat amb la resta del món. I amb la resta del món vol dir, d'entrada, demostrar que les coses es poden fer millor, que les coses es poden fer amb democràcia en un moment en què la democràcia està de retirada, que podem fer una independència amb democràcia i amb resistència no violenta i que podem també obrir les portes a tothom que es vulgui guanyar la vida, que vulgui triomfar i que vulgui ser lliure en una ciutat que ha de ser la capital de la llibertat i la capital de la responsabilitat. Bé, em sembla que ja no es pot dir gaire res més. Moltes gràcies. Que els teus desitjos es facin realitat. Moltes gràcies. Gràcies. Una pregunta per en Pep Puig. Tramvia sí o no? Vol dir fer el tram central que falta. Tramvia sí o no? T'ho pregunto com a expert energètic. Jo sé que en Fonollosa té una idea bastant trencadora, però com a expert en temes energètics... A veure, si volem fer la ciutat habitable, el primer que hem de fer és impedir que circulin tants cotxes. Això primer. Segon, el tramvia, igual que els trolleys, igual que altres sistemes, és un sistema bastant més net que no pas els autobusos. Per tant, jo en principi soc partidari de tramvies. Jo quan vaig venir a estudiar aquí a Barcelona, anava des de la Ronda de Sant Pau, allà al Mercat de Sant Antoni, la Ronda de Sant Antoni, fins a l'Escola d'Enginyers, a dalt la Diagonal, amb tramvia. I estava la ciutat plena de tramvies. Els van treure per afavorir una empresa franquista que era l'INI, que feia Pegasos. Els van treure per això. Per tant, jo crec que recuperar el tramvia tal com es pugui a Barcelona és positiu. I no només una línia, sinó moltes. Pep, que això és un tema d'experts, perquè realment aquesta pregunta es fa referència al tram d'unir la plaça Francesc Macià amb la plaça de les Glòries. Jo crec que això és un tema que requereix una discussió tècnica de gran abast, perquè, sens dubte, va haver un referèndum a la ciutat de Barcelona, que es volia putinejar, però que va sortir clarament que destrossar la Diagonal, almenys a criteri d'alguns ciutadans, com jo mateixa, em sembla que és massa ferida per la ciutat. Però bé, Barcelona té uns problemes, com s'ha estat veient, que són molt antics. I és clar que els hem de resoldre, com si diguéssim, tots, o els volem resoldre tots, i de fet els hauríem de resoldre aviat, però que no és tan senzill, perquè no hi ha hagut la previsió adequada, ni la planificació adequada. I per tant, hi ha un munt de problemes i, en fi, de poc a poc o amb tota la vostra empenta, esperem que es vagin resolent. Jo crec, si algú de vosaltres... Puc dir dues paraules? Serà l'últim torn de paraules i, per tant... Dos paraules. Seré molt breu i molt sintètic i, per tant, molt simple sobre el tramvia. Escolteu, el primer de tot que ens hem de ficar al cap és que el tramvia, el problema de la tramvia per la Diagonal, no té solució bona. Fem el que fem, serà una mala solució. Primera qüestió. Segona qüestió.
Tenim un tramvia que està dissenyat amb una mentalitat decimonònica, com es van fer totes les xarxes de ferrocarril a tota Europa, que el tren arribava a la ciutat però es quedava en una estació tèrmini a les portes de la ciutat, una estació com a l'estació de França en el nostre cas. A Barcelona això ens l'hem estalviat perquè tenim el túnel del carrer Aragó des de sempre. En els anys 50 es va construir el túnel de la plaça Catalunya i fins i tot quan s'ha fet el túnel de l'alta velocitat s'ha fet també travessant Barcelona, que per cert hi ha una estació al Cinc d'Oros que està feta i només s'hauria de descentar. Però bueno, això és una altra història. Per tant, ens trobem el tramvia que arriba a un extrem, un altre tramvia que arriba a l'altre i a sobre, entremig, tenim una magnífica avinguda que les connecta. La tentació de dir unim-los és grandíssima, però això significaria convertir la Diagonal en una barrera que parteix de veritat la ciutat en dos. Vosaltres només us dic, aneu a la part de la Diagonal més enllà a la plaça Les Glòries, que allà hi passa el tramvia, i imagineu-vos això traslladat al Cinc d'Oros. Ja veureu com no pot ser. Per tant, fer-lo per la Diagonal, partint la ciutat. Fer-lo passar per altres carrers, el mateix però pitjor. Fer-lo subterrani, a part que és caríssim, falta que es pugui tècnicament. Deixar-ho com està, doncs tots sabem quin és el problema. És a dir, jo crec que el que hem de fer en aquests moments, la meva proposta ara en aquest moment és deixem-ho com està, no ho emboliquem més i quan siguem una república i tinguem totes les eines, fem-ho, decidim-ho amb un referèndum, però un referèndum ben fet, com s'ha dit abans, que a Suïssa la gent faci un estudi, unes propostes serioses en pro i a favor i en contra, sapiguent que es fem el que fem, la solució no serà bona. Molt bé. A veure, David... Sí, fem aquest últim torn? Sí, jo volia aprofundir una mica amb el tema aquest. Òbviament, com he comentat a la meva exposició inicial... Són fora ja? Bueno, mentre se senti anem fent. Per mi, estic d'acord amb el Joan, la solució no és fàcil, però tal com està Barcelona actualment, com he dit al principi, amb el trànsit intern que hi ha de cotxes i de tot, és impossible. Per reduir aquest tràfic intern, l'única solució és fomentar el transport públic, fer-lo gratuït, com he dit, la gent apostarà per anar amb transport públic i no amb transport privat, i llavors podrem començar a pensar què és el que podem fer per la Diagonal, si podem posar un tramvia, podem fer les virgueries que vulguem, però ara com ara jo ho deixaria com està, com diu el Joan, perquè és ficar-se en un tema que té difícil solució. Adrià. Dues frases. No us preocupeu pel tramvia per la Diagonal, perquè l'Ada Colau ens ha fet un regal fantàstic, i és que com que va decidir aturar les obres i tornar-les a licitar bàsicament a les mateixes empreses a les que les estaven fent de la plaça de les Glòries, mentre no s'acabi la plaça de les Glòries, no es pot tocar res de res. I la plaça de les Glòries no s'acabarà fins a finals del mandat que ve. Per tant de bo estiguem governant el mandat que ve i, per tant de bo a finals del mandat que ve ens posem a parlar en sèrio de què fem amb la Diagonal. Però durant els propers 4 anys, tranquils, que no s'hi pot fer res de res. Per tant, no us preocupeu d'això, que no és un problema. Moltes gràcies. Només per acomiadar-me, moltes gràcies. Insisteixo en el que he dit al començament, és a través de la taca d'oli que ens en sortirem. Vull acabar amb una petita reflexió. Crec que estem passant un dol. Crec que en algun moment de l'últim any se'ns ha mort l'esperança, o se'ns ha mort la confiança, o se'ns ha mort la sensació de que anàvem cap a algun lloc. A qualsevol sopar, qualsevol conferència, qualsevol reunió que vaig, sempre és el mateix. Hi ha hagut una pèrdua de l'esperança que de vegades es trasllada amb frustració, de vegades amb ràbia, de vegades amb tristesa, de vegades amb la recerca d'una solució que vingui ja i arregli les coses. Bé, hem passat a una següent fase. En aquesta fase s'ha acabat esperar que passi alguna cosa i hem passat a la fase de mirar de fer-hi alguna cosa. És menys èpic, és menys espectacular, però és una mica més adult. Totes les coses grans que hem fet a la vida cadascun de nosaltres, a la nostra biografia, ja fos acabar uns estudis o sortir-nos en una feina o tenir uns fills, sempre són coses que hem pres les decisions sense tenir tota la informació i sempre hem passat per una fase de duresa, de dificultat, de no saber què passarà, que l'hem aguantada perquè creiem en la feina que estàvem fent. El que proposem des de primàries és que l'esperança que ve sigui una esperança construïda i dels resistents. Aquesta fase de dol per la via de construir alguna cosa plegats. És menys èpic, però funciona millor. És com funcionen totes les nostres vides. I res, moltes gràcies. Ara t'ho explicaré.
És que em fas una pregunta com si fos molt polèmic. Ja t'he dit que sí, que implantarem referèndums. Aquí és un debat molt complicat, perquè el debat dels referèndums és un debat sobre qui ha de prendre una decisió. A Barcelona hi ha una tendència a dir que les associacions de veïns o d'un districte particular tenen dret a prendre unes determinades decisions. I jo estic d'acord amb això, i estic d'acord amb els ajuntaments de barri, amb empoderar-los. Sant Andreu té més habitants que la majoria de municipis de Catalunya. Això és evident. Però també és veritat que d'altres decisions s'han de prendre a nivell de ciutat. Aquestes decisions de vegades afecten un barri, de vegades afecten diversos barris, com les connexions entre barris, i per tant hem de poder establir quines coses es prenen decisions a nivell de ciutat i quines es prenen a nivell de barri. Però ha de ser una decisió constant. I la segona cosa, aquí s'ha parlat de tecnologia i participació. És evident que una de les raons per les quals existeixen parlaments i consistoris és perquè la gent no podia desplaçar-se a prendre decisions. Per això s'ha acabat, perquè pots prendre decisions sense haver de desplaçar-te. Però l'altra raó per la qual tenim delegada gent per fer coses és perquè hi ha coses que les has d'estar fent full time. Perquè si no les estàs fent tota l'estona, jornada completa, si no tens tota la informació tota l'estona, si no estàs a dins de les reunions, si no veus això, no pots prendre aquestes decisions. Per tant, en l'evolució de la democràcia en la que estem caminant tots, anem a un procés d'aprofundiment democràtic de la presa de decisions i alhora de la delimitació molt exacta de quines són les prerrogatives que tenen els representants per fer-ho. Això forma part del nostre programa electoral. Ho podràs veure en el web en els propers dies. Però respondre't ara què implementaré de Suïssa, doncs implementaré tot el que ens convingui fins a l'última gota i més. Aquí tots tenim propostes aquestes. O sigui, ell té propostes d'empoderament, ell té propostes d'empoderament energètic, ell té propostes de triar el cap de la policia a través de decisions democràtiques. És a dir, tot això forma part de la cultura de la que tots participem. Un moment, no senyor, no, s'ha acabat, senyor. A veure, un moment, aquí no és un diàleg entre dues persones. Aquí les persones han fet unes preguntes, aquestes persones han fet unes presentacions i si vostè vol a la sortida i el senyor Jordi Graupera ho accepta, vostès poden tenir la conversa que vulguin. Això no és una conversa entre dues persones. Ara, darrerament, l'únic que farem és donar l'oportunitat amb un minut cadascú dels ponents per fer unes paraules d'acomiadament que algú d'ells m'ho ha suggerit. Un minut, sisplau. Jo somio una Barcelona que hagi fet les paus amb la natura i una Barcelona on es visqui bé, però sense fer malbé. Moltes gràcies. A veure, molt clar, i això contesta moltes de les coses. Has preguntat, doncs, què fareu? Doncs és clar que la meva proposta d'empoderament ciutadà no és tant què fareu, sinó què ens manareu vosaltres a nosaltres que fem. Així de clar. Moltes gràcies. Bé, jo voldria fer una petita imatge poètica, si voleu. Això és com el mar que pica contra les roques. Per fortes que siguin les roques, les onades les acaben trencant si són prou persistents. Vam tenir una primera onada el 2010, cada any tenim una onada l'11 de setembre. Han vingut onades des de Suïssa, des de Bèlgica, des d'Escòcia, des de Schleswig-Holstein. Vam tenir una onada molt forta l'1 d'octubre. Amb els judicis que hi haurà una altra onada, les eleccions poden ser l'onada definitiva que esberli les roques. Encara tenen un aspecte molt formidable, però estan més corcades del que sembla. I si empenyem fort, si fem una onada prou forta, pot ser l'ocasió de trencar-les. Moltes gràcies. Bé, jo us volia donar les gràcies per ser aquí. Jo em vaig sumar al projecte de primàries, com ha dit l'Adrià, per apoyar una bona idea. Crec que ens hem ajuntat aquí perquè hem constatat que la partitocràcia actual no funciona, que la seva incompetència ens ha dut a on estem ara, que determinades accions o no accions que vam fer en l'empresa privada on soc jo automàticament estarien destituïts com a governants o com a caps de departament. I els seus interessos interns dels partits polítics actuals no ajuden en res a solventar els problemes que tenim. Per aquesta raó crec que neix primàries. Òbviament necessitem el vostre suport, la vostra ajuda. El boca-orella aquí és molt important. Ja hem explicat tots les dificultats que tenim per accedir a la gent pel boicot que hi ha dels mitjans de comunicació. I per últim jo afegiria que el consistori actual ha demostrat
que qualsevol pot ser alcalde de Barcelona, tot i no tenir la preparació adequada. Jo crec que aquí hi ha gent molt preparada que pot fer que això canviï. Gràcies. Moltes gràcies. Si només dir-vos, el sistema vol que tinguem por. Vol que tinguem por de la repressió, vol que tinguem por de la policia, però també vol que tinguem por de la innovació, vol que aquesta sigui una ciutat amb por del futur, amb por dels que ens visiten, i perquè encara no s'atreveixen a dir-nos-ho, però els agradaria molt que aquesta ciutat tingués por dels que volen venir a establir-se aquí entre nosaltres. És el que estan intentant a tota Europa. Nosaltres el que podem fer és fer exactament el contrari. Nosaltres no hem de tenir por, nosaltres hem de tenir ganes, esperança, força i il·lusió contra la por. Qui ha de tenir por és l'administració, és l'Estat. Qui ha de tenir por és l'Estat dels barcelonins, és l'Estat dels catalans, és Europa dels catalans, perquè els catalans, els barcelonins, aportem una cosa que ningú s'està atrevint a fer, que és que els ciutadans no tenim por de guanyar, no tenim por de defensar allò que és nostre. Moltíssimes gràcies per la seva assistència, moltíssimes gràcies per la vostra participació, molt d'èxit i visca la República Catalana.